Hubba hubba. Hubba hubba. Combat Shaolin. Combat Shaolin. A tots els planetes de la galàxia hi ha el flux, una energia màgica poderosíssima. Aquí a Aquília en diem l'alè. El flux és tan potent que s'ha de reservar únicament pel futbol galàctic, l'esport més espectacular de l'univers. Bigman, i acabeu d'entrar al món de Bigman. Quantes hamburgueses es poden obtenir d'una vaca? De fet, d'una vaca se'n poden obtenir unes 400 de les dobles. Corrector Jun. Iniciar joc. No és fàcil fer cor, no és fàcil fer cacat, encara que tinguis por, lluita fins al final. Aquest joc s'hi pot jugar amb amics que tots volem ser un heroi. Tots volem ser un heroi. L'as del llampec.
endavant comencem. A cuinar au passeu. Perquè això és la cuina dels idees. Avui cuinarem les arcisis. Comencem a cuinar au passeu. Perquè això és la cuina dels idees. La cuina dels idees. La cuina dels idees. Ah, sí? I com ho faràs? Ho aconseguirà? El descobriran mai? Descobreixo tots els dimarts a la tarda al 3xl.net. They represent the only hope for freedom. This is their story.
que m'ho expliques o no? És una història d'amor, això. D'amor i d'honor. Un personatge que crea expectatives. És vostè d'acord amb el test? No s'estimi que cada tens una cita amb... Si us he de ser sincer, us diré que no. Ja en tinc 30 i tinc la sensació que se'm cova l'arròs. Quan a la nit, de matinada, em fico al llit com un ancià amable i ben covat. El demà és l'única que és la llum del dia.
Som aquí a la nostra galàxia, però l'univers volem defensar. Seguim el rumb cap a les estrelles, perquè volem guanyar. Els voleu venir amb mi a l'equip Galaxy, sempre amunt sense girar el cap. El món gira, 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 el món gira i girarà. Equip Galaxy. Du Snyder. Sind Sie Gott oder verkaufen Sie hier nur sein Essen? Also, Britain and America, two great nations linked throughout history. We discovered America, even though it was already there. We deliberately let you win the War of Independence because you threatened to cry if we didn't. And you very kindly joined us for the last 2 minutes of the Second World War, for which we thank you. But what about the people of these two great nations? How are we alike? How are we different? How are we alike? Let's find out as Little Britain comes to the USA. un poble anomenat Pànic. Fa molt bona olor, seguint! Sí, Esteban, ja ho crec. Molt bé. Ja! Galeria Picasso. Crazy place. That's Loki and Merlin.
soup and dance. But I don't want gold and I don't want treasure. I only want your pants. Pants on the fruit deck, pants in the hold, pants in the chest where there should be gold, pants in the crow's pants at sea, and a big pair of pants where the sail should be. Those scurvy rascals. De fet, hi ha 2 llocs en el top que us hi dec a Televisió Girona, ja que sempre ho mirava quan el K3 no funcionava, tot i que també ho mirava els caps de setmana en alguna ocasió. Parlo de Fix i Foxy, i Enigma, que ho feien juntament amb programes de titelles d'en Toni Tonieti i el show d'una pera que parlava. Momento XD. Voy a dar una vueltecita a ver si encuentro a Bandolero. Hay que ver la buena mañana que hace. Nada me la puede estropear. Vaya por Dios, quizá he hablado muy rápido. ¡No! Digo, por los sufrimientos que has causado y por lo que le has hecho al gobernador. ¡Tiene un arma! Por supuesto, no soy estúpido. Hasta aquí llega la leyenda de Bandolero. ¡Oh! ¡No! ¡No! ¡Hasta nunca, maldito bandolero! ¡Sí, hasta nunca! ¡Oh, no! ¡No! Merci per veure el vídeo. Si agrada el contingut faré una tier list de les sèries. Podeu seguir-me en Instagram @llucqs i a TikTok.